4 de maig, tenim la gent que està de fer. Vinga, cuidat amb la colla de 100, fins que el 6 d'octubre de 2002, el concurs de Castells de Tarragona va encarregar el primer quadre de 8 de la seva història. Des de llavors, ja aniré caminant, ara és que me'n vaig ja, eh? Cansa com a colla de 8. Enguany, a més, la colla ha fet un salt qualitatiu en el seu nivell, descarregant la torre de Vitamforra, el 5 de 8, carregant el 4 de 8 de la colla. Thank you.